Em dic Emmanuel Serge Thierry Mukwambambok i soc de Camerún. Jo contribuyo, jo participo a una entitat que es diu Ndiatiguia, de la que soc vicepresident, aquí mateix a Lleida. Per a mi, la importància de la participació democràtica, el primer de tot, és el grau simbòlic. El grau simbòlic de la pertenencia a la ciutadania, ¿no? Una persona que arriba a un lloc o que és d'un lloc, poder participar democràticament a les decisions com votar el seu alcalde és molt important en aquest sentit, perquè fa que la persona es sent exactament, com diu la paraula, participant, com una persona no més, sinó una persona activa i dinàmica, o sigui, és un paper superimportant, perquè defineix inclús el nivell d'autorealització, no? D'impacte que un pot tindre encara que aquesta persona no sigui política. El fet de poder participar democràticament al vot fa de tu un actor més o menys directe o indirecte, i és molt important. El fet de que persones concretes no puguen participar al vot fa que els poders, les persones que votaran, no es agafaran en consideració. La consideració d'aquestes persones, o sigui, la discriminació a partir d'aquell moment és molt més fàcil, és molt més gran. Per exemple, hi ha un barri aquí a Lleida on hi ha dificultat de servei. La neteja és perillosa, és difícil, la presència d'altres serveis com poden ser els serveis socials, per exemple, són més diferents. Els supermercats no hi ha. Per què? Perquè aquestes persones no tenen poder polític. Llavors, la discriminació és més important per a aquestes persones. El fet de que no puguin sancionar, no puguin decidir, no puguin impactar en el fet de que la persona sigui o no el seu polític, el seu govern, fa que aquesta persona les deixa així de clar, així de simple. Ara mateix, com que s'apropen les eleccions, hi ha partits polítics que ens apropen i que volen que fem un diàleg, que podem dir el que pensem, les nostres dificultats, els nostres somnis, la nostra ideologia, però per a mi és un fet només polític. O sigui, jo no tinc creença, jo no tinc fe d'aquesta manera de fer. O sigui, és perquè les eleccions estan ja a la vora, parlem d'un mes, aquest mes mateix, i llavors hi ha com aquesta efervescència de partits polítics que volen mostrar que tenen alguna empatia, i per a mi és política pura i dura. Personalment, el meu treball és molt més lent, és latent. O sigui, anar a les escoles, estar present en llocs com poden ser llocs simbòlics, la ciutat mateixa, les escoles, la biblioteca, i parlar, no? Les associacions. És una visió més personal, i jo crec que d'aquesta manera sí que jo podré tindre un impacte no tan directe com els partits polítics parlant amb nosaltres ens facin creure que passarà, que no passarà. Llavors la meva actuació és més latent, però de la que jo crec que en un futur de 5 anys, 10 anys, podrà tindre un resultat més considerable. La nostra entitat Ndiatiguia no té una vocació política, no? Encara que en l'acció fem política, però som apolítiques. La idea d'Ndiatiguia és facilitar l'inclusió, la inclusió de les persones migrades, les persones en situació de vulnerabilitat. I moltes dades mostren que les persones que més pateixen la vulnerabilitat dels seus drets són persones migrades. Llavors, la idea és enfortir aquestes persones i poder entablar
un discurs o un contrapoder, un contrapès a lo que seria l'Ajuntament o el govern i la subdelegació. Aquests més o menys són com dos eixos. El primer és enfortir aquestes persones, acompanyar-los, però a més ser un contrapès. Allí és el nivell de la nostra política. No diem que som polítics, però clar, si hi ha un problema com poden ser el crimen, que aquí a Lleida ha passat, que una persona negra, i el que va passar l'any passat a Ceuta i Melilla, sí que vam sortir al carrer per poder cridar ben fort aquestes injustícies, no? És més o menys el que fem, i jo crec que és una feina superimportant. Jo crec que les persones, l'extrema dreta, que fa ús del discurs d'odi per poder guanyar més vots, tenen, perquè és un moviment més o menys general a tota Europa, no? La majoria dels països europeus hi ha aquest moviment de que l'extrema dreta està fent rumors, estan dient discurs d'odi. La problemàtica és que per què aquest discurs té ressonància? O sigui, hi ha com que aquest discurs troba un lloc fèrtil, i això és la meva preocupació. No és tant el que una persona en concret o un partit polític diguis coses, és que aquestes coses tinguin ressonància en la societat, en les persones que acaben d'una manera o altra creient que és així el que passa. Aquí els immigrants augmenten el lladre, que són persones que lladren, que són la criminalització, la violència, són ells i tal. I no parlen massa de l'importància que és la part positiva que és de la immigració, perquè hi ha estadístiques que demostren que la immigració és més útil que inútil, és més bona que dolenta, i d'això no parlen. Llavors, la situació és aquesta, no? Que tenim una població, malauradament, en la que aquest discurs encara avui per avui té molta ressonància, tant al nivell de les xarxes socials, dels periodistes, com de la societat, o sigui, de la persona comú. Hi ha aquestes idees de que, bueno, no estem segurs de que són persones bones. Sí, hi ha una tendència a creure, i això és el problema. I per dir, llavors, el meu treball per fer sentir la meva veu és allà, és entrar poquet a poquet en la ment de la gent, anant a les escoles, parlant, ocupant els espais simbòlics que durant molts temps s'ha pensat que no, són espais només per persones blanques, i el fet d'estar ahí, només la meva presència o la presència de la nostra entitat, com pot ser els anys enrere, la festa major, per exemple, durant el carnaval, nosaltres vam sortir per ocupar l'espai. O sigui, hi ha aquesta necessitat, no? Però les persones, aquí a Lleida no hi ha, les persones que més o menys ocupen aquest espai, que primer de tot són espais simbòlics, perquè durant molts anys no hi havia. I la pregunta de saber si em sento representat no és per el simple fet de que la persona sigui de color, del seu fenotip negre o d'origen de fora, que sigui de fora, que directament pel simple fet. O sigui, són dues coses. La primera és que a nivell de l'ocupació de l'espai, per a mi ja és una lluita important. Que hi hagi persones de diferents colors, de diferents religions, de diferents ideologies, que mostren la diversitat, perquè els partits polítics han de traduir aquesta diversitat com que és la nostra societat avui per avui. Llavors, aquest primer fet sí que és bo. Però aquest simple fet no o sigui, que no sigui una trampa, perquè l'extrema dreta moltes vegades se'n va servir de les persones d'origen de fora
per poder alimentar el discurs d'odi. O sigui, jo no és per el simple fet de que la persona sigui, per dir alguna cosa de Senegal, d'origen de Senegal, o de Camerún, o de Marroc, o de Llatinoamèrica, no és aquest simple fet que fa que jo em sento representat per aquesta, no. Per tindre la nacionalitat, el procés, en principi, són 10 anys. La persona ha de demostrar, a partir del seu padró, que ha passat 10 anys aquí i postular a la nacionalitat. En el meu cas, en el cas de l'Àfrica subsahariana, excepte Guinea Equatorial, crec que nosaltres hem de passar 10 anys aquí per poder votar. I planteja un problema d'ètica, perquè si una persona, com jo en el meu cas, fa gairebé 5 anys que jo vaig arribar i ja tinc una participació social bastant important i que de repent jo no puc fer aquest gest tan senzill com a escollir la persona que d'una manera o altra decidirà sobre la meva vida, planteja un problema dels valors de la democràcia de la que parlem tant. Hi ha una crisi allí. Llavors jo, en el meu cas, és això. He d'esperar 5 anys i mig i encara en el meu cas jo no tinc la necessitat d'agafar la nacionalitat. Per què? Perquè en el meu cas o renuncio a la camerunesa i agafo la espanyola o res. I per a mi jo no veig les avantatges que hi ha a renunciar a la meva. Si encara que una persona de fenotip negre tingui la nacionalitat, els rumors, els estereotips són més o menys els mateixos. A nivell administratiu, sí, podràs postular a ser professor, però no serà tan senzill. O sigui, el fet de tindre la nacionalitat sí que té els seus avantatges, però no és així que com una vareta màgica que la teva vida canviarà exponencialment. No passarà. Sí. El que jo dic cada vegada que em donen la possibilitat de parlar, d'expressar, és de dir que aquí a Lleida, perquè és el primer lloc on he arribat, aquí és on jo m'he sentit negre per primera vegada. O sigui, el que volia dir negre, no? Perquè cada vegada que un diu que no, aquí m'he sentit negre, un s'exclama, però si tu tota la vida has sigut negre, sí, però en altres llocs, ser negre, tenir el fenotip negre no pressuposa que la gent ha de fiar, que la gent ha de tindre por, la gent ha de considerar que tu no saps, que has de demostrar. És un dia a dia bastant d'estrès, que cada dia, al teu dia a dia, has de baixar les teves ambicions, les teves ambicions, els teus somnis. Per què? Perquè la societat et mostra que no estàs en el teu lloc. O si és el cas, has de demostrar, has de lluitar cada dia. I llavors és una pena, i el meu discurs en aquest cas és de dir que hi hagi pau, que hi hagi amor, que hi hagi estima entre nosaltres, que el color, la religió, que no és el més important. Estem en una societat cada vegada multicultural, intercultural, llavors hem de deixar que els altres puguin manifestar els seus drets, i és un dret poder venir a Espanya, estudiar, treballar, és un dret, és normal, i que la gent pugui entendre que no som una amenaça,